Al ritme lent i pausat de la música, els braços es mouen, mentre el cos continua recte, tes, sense moure's. Es busca la relaxació sense desconcentrar-se per trobar l'harmonia entre l'interior i l'exterior del cos. A la Xina és habitual trobar-nos esta imatge, tai chi a l'aire lliure, en grup i de bon matí. Però tot i l'ambient oriental, això és el parc de Vivers a València i els alumnes són infermeres i infermers de l'Associació de Jubilats del Col·legi d'Infermeria. Això és el millor que ens ha passat. A partir de certa edat, ja cal començar a fer estiraments, fer gimnàsia, siga la que siga. La qüestió és o bé caminar, o bé fer tai chi, o fer manteniment, el que siga. Però o te meneges o te quedes anquilosada. Cuerpo, mente, tot. Me parece eso maravilloso, estupendo y perfecto. Me encanta. Soc de la primera tanda, o sea que vinc ja pues, 8 anys. Hem treballat sempre a turnos, hem estat sempre actius i entonces ara no som gent de quedar-nos en casa absolutament per a res. I tants anys després són molts els beneficis que es troben gràcies a una tècnica que al món la practiquen milions de persones. Trabajamos la regulación del cuerpo a nivel físico, pues trabajamos movimiento, estructura corporal, a nivel respiratorio, que sería la segunda regulación, que trabajamos sobre todo la respiración profunda, el abdominal, y luego la tercera regulación, que es la mental, ¿no? Es bajar el estrés, la ansiedad. Yo he observado que aumenta el equilibrio muchísimo, y a nuestra edad es muy importante el equilibrio. Porque las caídas casi siempre acaban con fractura de caderas o de brazos. Somos enfermeros, todos hemos trabajado, nos conocemos a lo largo de nuestra vida laboral y luego hablamos el mismo idioma. I així arriba al final de curs per a uns alumnes amb un clar avantatge, professionals que, millor que ningú, coneixen com funciona el nostre cos.